Lucía Ribas, activista de la xarxa de les escoles bressol indignades. Vinga, vinga, Lucía. Gràcies. Bé, tenim un doble repte. Una, parlar davant de tanta gent gran, que jo estic acostumada amb nens petits, i a més anar ràpid perquè anem tard. Bé, hem vingut avui a encerclar la caixa perquè volíem assenyalar els culpables, però també hem d'assenyalar els seus còmplices a la barbàrie, els governants que permeten que aquests s'enduguin els nostres diners, estan convertint-se en mercenaris de la injustícia. En Huert a Madrid, la Rigau a Catalunya i el Gerard Ardanuy a Barcelona estan passant per sobre dels drets humans, trepitjant un dret fonamental com és l'educació. Dins l'educació, els primers anys de vida, que és el mal que treballem les mestres de bressol, són fonamentals. Ja fa massa anys que els científics, els mestres, els psicòlegs, els neuròlegs ho han demostrat. I en canvi en aquest país fem bestieses molt greus, o no escoltant els científics, o precisament per això, per mutilar tota possibilitat dels ciutadans des dels fonaments. I estem permetent que dels 0 als 3 anys es privatitzin les escoles. A Catalunya molts ajuntaments ja han privatitzat les seves escoles bressol públiques, les tenen Clece, Pere Tarrés o d'altres empreses. Les ràtios, que vol dir quants nens per infant, dupliquen o passen pel doble de les recomanacions europees del 2006. I els horaris i els nostres calendaris fan bestieses com que els nens més petits del sistema educatiu poden passar des de les 8 del matí fins a les 7 de la tarda dins d'una escola tots els dies de l'any. Per què els més petits han d'estar tants dies a l'escola? Però aquesta gent no s'atura aquí. Només en la darrera setmana la senyora Rigau ja ha dit que retira tota aportació per a les bressols municipals. En 2 anys han anat retirant paulatinament les aportacions i els ajuntaments no han sabut com tirar endavant. Alguns han pujat la quota a les famílies, d'altres han privatitzat. Si la Generalitat retira tota aportació, què farem amb les bressols municipals? Com les tirarem endavant? Després surt el senyor Trias i diu que té un pressupost per donar a les bressol privades de 800.000 euros i porta 2 anys retallant en les bressols de Barcelona. I ahir va sortir el senyor Gerard Ardanuy, que després de 2 anys augmentant nens, traient-nos suport educatiu i privatitzant escoles, ens dona com a solució, segons ell, ha parlat amb algú que no sabem qui és, un suport puntual, només el primer trimestre, només al grup de 1 i 2 anys, perquè és quan aprenen a dinar. O sigui, els nadons i els grans no aprenen res a aquesta hora, no, senyor Ardanuy? Això són les molles, no volem les molles, volem el pa sencer pels nostres infants. Volem tenir dret a decidir, a decidir-ho tot. Volem que la conciliació laboral i familiar no sigui a costa de les famílies, sigui decidida per les famílies i no per la seva feina, el seu conveni o marca de conveni, marca quan s'han de separar dels seus fills, i això no és una manera d'educar els nens. Volem que es puguin donar diferents respostes a les diferents necessitats, volem espais familiars, espais de jocs, escoles bressols i tots assegurats per l'administració pública. Una administració pública que també tenim dret a decidir. Ha de ser la comunitat educativa la que regeixi l'administració de les escoles. No han de ser ells tancats als seus despatxos qui ho decideixin. El poc que ens quedava de democràtic a les escoles ho estan destruint. Van començar amb la LEC, després la LOMCE, la seva filla. I ara, per exemple, a les Balears hem vist com és el caciquisme del PP, acomiadant a 3 directors que l'únic que han fet és seguir el que ha dit el seu consell escolar. Per sort, els seus companys s'han declarat en vaga indefinida i des d'aquí em solidaritzo amb ells. Només per acabar dir que per mi aquest dret que estem defensant les mestres, ara ho fem aquí nosaltres, jo i les meves companyes des de Barcelona, però és un dret universal. És un dret pels nens de Barcelona, de Ripoll, de Madrid, de Jaén, de París. L'educació per mi no té banderes ni fronteres. I us convoco a una assemblea groga el 28 de setembre per seguir lluitant amb tot això. Companys,